Claudio Parente i Biel Jordà es coneixeren a l'espectacle de carrer Cineterra. Allà, l'artista portuguès planteja a Jordà de fer un espectacle en solitari sobre una poesia de Fernando Pessoa. Una recerca d'un mateix a través d'una posada en escena poètica i circenca, que s'estrena avui per primera vegada al Teatre del Mar. Inspirat en el psicoanalista Jung i la seva teoria dels arquetips i la poesia de Fernando Pessoa que redefineix el mite d'Eros i Psique, Pontes ens mostra la recerca d'un individu. Todo el tiempo estamos buscando cosas y siempre en búsqueda de la felicidad, ¿no? de estar más pleno. La idea es buscar a sí mismo, ¿no? I l'espectacle parte d'això. Aquest personatge, d'alguna manera, busca en els seus records per trobar la persona que és ara i la persona que pot ser en el futur. Però aquests records no tenen per què ser reals, o sigui, també hi ha una part d'oníric, de coses que li succeeixen i no sap molt bé per què, i bueno, d'alguna manera és també, per què no dir-ho, una mica de teatre terapèutic, no? És que ell d'alguna forma es busca i se vol superar. Un espectacle poètico-teatral de la companyia Res de Res, amb la coproducció de la brasilera Circo Dux, que s'estrena aquesta nit al Teatre del Mar i que mescla tècniques que Claudio, l'únic intèrpret, ha anat acumulant al llarg dels anys. Capoeira, acrobàcia, dansa, equilibris i manipulació d'objectes.